I la setmana que ve, al Sense Ficció, parlarem de les cues a l'AP7, un problema endèmic des que van desaparèixer els peatges... Perdoni! Perdoni! Sí? Que hi hem canviat d'esquetx, li faria res. Ah. Sí. Ma... Sí, va, va, sí, va. Dios. Ai, tu, de veritat, Miquel, portem una hora parats. Et vaig dir que havíem de sortir més aviat, que era el pont de l'1 de maig i que tothom vol anar a la platja. Hauríem sortit abans si no haguéssim estat tanta estona buscant el biquini a ta mare. Tinc ganes de vomitar. Doncs espera't a veure la iaia en biquini. Poca solta. Aguanta una miqueta, Nil, va, que en 4 horetes de res arribem i tindrem 3 dies de minivacances. Si es pot dir minivacances a passar 3 dies en un càmping que es diu El Delfín Triste. El Delfín Alegre era massa car. I l'alegria ja la posarem nosaltres, oi, Nil? No aguanto més, necessito una bossa. Ah, no, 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 no. Si vols arrojar carius, el cap per la finestra, eh? Acabo de rentar el cotxe. Si arribo a saber que no tenia peatges, era això, no hauria participat en tanta protesta del No vull pagar. Protestes? Sí. No recordes el que va passar? Miri, no penso pagar i res del que digui em convencerà. D'acord, doncs rebrà una multa de 100 euros. 8,60, dit, eh? Em sembla que està just, eh? Vinga. Vostè mateix. Bon dia. Ens informen que l'embús a l'AP7 ja arriba ara a 30 quilòmetres... Oh. Que falta molt, que falta molt, que falta molt. Això és un infern. Sí, mira tu pel cantó positiu. Hm? Ja res pot anar pitjor. Però serà que... Que m'ha destrossat l'intermitent! No, no, ara em sentirà, eh? Aquest imbe... Bé, algun problema? No, i ara, que m'has trencat l'intermitent. Però que tampoc el posava mai, oi, Montserrat? Passa al darrere, nen, que t'ensenyaré com es fa això, ara. Mama, mama, mama. Aquest cotxe que veuen circulava aquesta tarda pel voral de l'AP7 a 150 km per hora. Els Mossos han detingut els seus ocupants i els han acusat de conducció temerària, circular sense carnet i amb un conill mort enganxat al para-xocs. La conductora i el propietari del vehicle s'hauran de quedar fins dimarts. Montse, sisplau, fes alguna cosa. Ja ho he fet. Sí. Amb el que ens estalviem de les vostres places he aconseguit reserva al càmping El Delfín Alegre. Vinga, va, que 3 dies passen de seguida. Perdoni. Va. Porti'm aguantant-me, si vol, eh? Però no em tanqui amb ella, per favor, no, jo, que amb ella no.